El vestíbul del Teatre Municipal ha acollit la presentació de la Guia Literària de Roses. Aquesta forma part de la col·lecció d'itineraris literaris autoguiats que publica la Càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada Carles Fages de Climent de la Universitat de Girona. Aquesta col·lecció, que actualment consta de 23 volums, dibuixa un recorregut per diversos indrets de cada un dels municipis en què es centra, els quals han estat objecte de creació i recreació literària per part d'una extensa nòmina d'autors i autores com Maria Àngels Anglada, Josep Maria de Sagarra o Jacint Verdaguer. És rica, és diversa, perquè el patrimoni cultural en general de Roses és extens, hi ha la Ciutadella, hi ha el Castell de la Trinitat i per tant hi ha un patrimoni cultural, arquitectònic, històric molt important que combinat a més amb la literatura i amb el que seria el patrimoni literari encara creix més. L'itinerari literari de Roses, que és el 23è volum de la col·lecció, ha estat elaborat pels arxivers Josep Maria Barris i Pol Meseguer i pel professor David Pujol, que han estat els curadors de l'itinerari. Les fotografies de cada espai que destaca han estat preses pel Rossiny Jaume Cosí i la il·lustració de la portada és de Marc Vicenç. Aquesta ens proposa un recorregut per 22 indrets de la població, vertebrat tot seguint l'abadia des de la Ciutadella fins al Far, amb l'acompanyament de textos d'una trentena d'autors i autores com Montserrat Vayreda, Jaume Vicenç Vives o Josep Pla. Que pretén ser una mica també una guia turística, no? A partir, en lloc de que algú t'expliqui aquí veus això, aquí veus allò, t'ho expliquen escriptors que han visitat Roses, que hi han estat, que hi han viscut i que destaquen d'una manera molt més personal, d'una manera molt més literària, doncs els atractius que té la nostra població, no? Seguint a la presentació d'aquest dijous, els dissabtes 14 i 28 de març es durà a terme una visita guiada i comentada al recorregut de l'itinerari literari. Aquestes activitats formen part del cicle Marcs de Paraules.